El moble per muntar. El moble per muntar a mi em va costar, amb una fusta bona enganxat amb silicona. Una festa vaig fer, quan vaig poder mirar l'obra de la meva compra. A tu t'he mentit, jo no ho vaig muntar, uns diners he pagat perquè a mi m'ho van muntar. Era difícil des de fora, quan ho veus t'enamora, el dia de la mona a tots ho vaig ensenyar. Tots els dies el miro, des del camí del mar, i jo espero sempre poder-ho contemplar.